Lectures que m'han marcat, doncs, des de lectures que vaig començar a llegir quan era petita, que jo vaig començar sobretot llegint les Agatha Christie's del pare i la mare que teníem per allà, que mai ens deien el que podíem o no podíem llegir, però sobretot còmics. I còmics que m'han marcat des de Persepolis a Maus, passant per còmics que m'han entusiasmat, com Principio Valiente, Flash Gordon. I llibres, novel·les i llibres, doncs, des de La dama de blanc, de Wilkie Collins, fins a Permagel, de Lea Baltasar, que em va semblar una sorpresa de llibre per la veu que tenia i per aquest món que dibuixava, no? El meu racó preferit per llegir en tinc bàsicament dos. Un és d'hivern, que seria... Bueno, n'hi ha un, que és el top, que és el llit. I després n'hi ha un altre, que és a l'hivern. Tinc un sofà comodíssim, que és on llegeixo espaterrada allà, feliç i contenta, i a l'estiu m'agrada molt llegir si tinc una hamaca penjant. M'agraden molt les hamaques entre arbre i arbre. M'agrada molt la biblioteca com a espai de... És com la meva església, diguem. És un lloc que em dona pau, que sé que em trobaré amb gent que m'agrada. M'agrada la gent bibliotecària, bibliotecàries, m'agraden. Aleshores, entro en un espai on sé que juguen a favor meu, perquè sóc una gran lectora i aleshores m'agrada molt. M'agrada molt com han creat aquests espais, m'agrada molt conèixer espais nous, biblioteques noves, que em deixen sorpresa, espais molt bonics que he anat a veure últimament. Per exemple, vaig fer un 5 contes per una mà de contes i tot va començar perquè vaig adaptar el conte d'una biblioteca de Nou Barris i vam anar a veure la nova biblioteca que els havien fet i és espectacular. De propera, de preciosa, l'espai t'abraça, et convida a anar-hi. És que anava a dir que incorporaria un petit teatre, ni que fos, però moltes ja el tenen, perquè estan, mira, l'agenda de Montcada té el teatre municipal que està espatlla amb espatlla, és a dir, són siamesos. Per tant, no una sala d'actes, un petit teatre. Jo crec que estaria bé, on es poguessin fer produccions tan infantils com d'adults de manera digna.